Els jupetins constitueixen un senyal d'identitat local. La forma, el nombre de les botons, normalment es confeccionaven en 6 botons del tipus conegut com de manxaneta, i el material de les solapes, que es feien en un teixit diferent de la resta del teixit base. La peça que mostrem era d'una família del nivell social. Aquest tipus de jupetins no eren nombroses precisament perquè requeria un cert nivell adquisitiu. És una peça molt delicada que ens ha arribat en un bon estat de conservació, encara que està feta en materials molt febles i s'ha utilitzat en moltes ocasions. El teixit és de seda espolinada, disseny Sant Joan i seda brocada, i està ribetejada en galó daurat i té botons de plata sobredaurada. És del segle XIX. Normalment, aquestes peces les utilitzen els homes per a vestir-se de xurro i es lluïa amb el saragüell o amb el cassó per a les festes locals.